Intenta ajuntar-ne tres. Sí, aquesta és blava, perquè no marxa. Ai, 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 ai. Obre. Vamos! L'equip vermell han tancat ja les tres vaques i això vol dir que es converteixen en els guanyadors de la prova per equip. Benvinguts al pati de les Fals. Ple. Us ho esperàveu, això, entenc, o no? Sí. Que se pare nominada Nana i en Maurís. La parella que torna al tros com a concursants de ple dret és la parella formada per... el Joaquim i la Clàudia! La prova d'eliminació comença d'aquí 3, 2, 1, ja! Anna! Mira-la, mira-la, la tranquil·litat. Cago en la mà. Va! No veig la paraula. La bota, o sigui, pot ser qualsevol cosa, no? Sí, ja està! Valoràvem que es pogués llegir la paraula. Quin és el vostre veredicte? Els vermells. Hòstia! Em sap moltíssim greu, de veritat, i ara haureu d'abandonar el tros. Benvinguts al tros. Som al vell mig del Gironès, a 10 quilòmetres de la Costa Brava. Aquí s'han trobat restes de poblats on els ibers hi van viure molts anys abans de Crist. En aquesta casa de pagès del segle XVI viuran els nostres 20 protagonistes, 10 ruralites i els seus 10 ajudants de ciutat que s'enfrontaran per aconseguir convertir-se en el millor pagès o pagesa de Catalunya. Per fer-ho, lluitaran en equips, l'equip vermell i l'equip blau. Dia rere dia hauran de superar diferents proves grupals. L'equip que guanyi viurà la part més amable del tros i gaudirà d'aquesta masia, on tindrà intimitat durant unes hores. L'equip perdedor ho tindrà més complicat. Dormirà a la pallissa, allà on antigament s'hi guardava la palla. Abans, coneixeran un racó inoblidable, el pati de les Fals, l'espai on es fa justícia i es nomina les pitjors parelles de la prova grupal. Dues d'aquestes tres parelles lluitaran l'endemà en un desafiament esgotador, la prova d'eliminació. Després, una parella abandonarà el tros. I tot per un títol i un premi en metàl·lic. Per jutjar el seu camí, cada dia el supervisarà un expert i els nostres dos jutges. Tots voldran guanyar, però només una parella cantarà victòria. Benvinguts al tros. Què dius que haurà passat? Que estan trigant molt, no? Ja fa estona que haurien de ser aquí. No vull pensar malament de cap manera. No, jo tampoc. O sigui, no sé, jo vull crec que... Vull pensar que deu haver anat tard. Exacte. I que ens expliquin aviam si han arribat la parella que vam votar ahir. És veritat, el repescat. Serà en Joaquim i la Clàudia. Aviam. Perquè això no vol dir que en Maurís i l'Anna hagin perdut ni molt menys, o sigui, saps? Però i on són? S'hauran anat a l'altre grup? O sigui, jo què sé. Companys! Hola! Què tal? Què tal? Què tal? Hem sigut repescats. Però no heu fet cap prova ni res. Sí, hem fet una prova. Heu ajudat a... Sí. Què tal? Com va? Estic molt content. Sí? Benvinguda. De tornar amb vosaltres. Sí? Pues res, estàvem esperant que vinguessin els nostres companys, en Maurís i en Maurís, perquè estàvem convençuts que han guanyat la prova. I de cop veiem dos petos vermells... Esteu convençuts que han guanyat la prova? Home, sí. Això sí. I... Però... No sé, és que ara... Al venir vosaltres hem pensat que vosaltres anireu amb vosaltres i ells se n'han anat a... Sí, que en Sara i l'Oriol han marxat, això sí. Estaven en plan, espera, torna-m'ho a explicar, que no estic entenent res. Què ha passat? Què volem saber? Doncs a la prova nosaltres hem arribat com a repescats. Vale. Cadascun ha tingut que triar una parella i n'hi havia unes bales gegants. O sigui, tu te n'has anat... Amb el Maurís i l'Anna. I tu amb el... I aleshores cada bala portava una lletra. Llavors s'havia d'anar l'Anna i l'Oriol amb els tractors, portar-les, col·locar-les, i aleshores hi havia una paraula, que era... Batolla. Batolla. I bueno, doncs l'hem trobat els dos equips, ells una mica abans, i han guanyat en Oriol i el Gerard. De veritat? Sí. M'he quedat flipant, no m'esperava per res que l'Anna i en Maurís marxessin. De fet, bueno, tots teníem mentalitat que es quedarien.
I és que al final no, i ara doncs, estic una mica desquadrada perquè bueno, una mica m'he de mentalitzar, no?, amb la nova situació i ha sigut un gir inesperat. Sí, sí, sí. De veritat. Sí, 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 de veritat. Bueno, perquè, de veritat. Bueno, hi eres tu. Sí. Sí, sí, perquè hi ha encertat la paraula abans. Ha vingut de segons, eh? De segons. De segons. De segons. Sí, són molt justos. Sí, molt ha sigut just. Molt just. Vale, va, sí, va, sí. La tablet. Us porto una la notícia. La mítica tablet amb el missatge. I, bueno, vosaltres mateixos, no? És que al final era el vostre... Però, vostre equip. Sí, crec que les dues parelles, la del Maurice i l'Anna i la de la Júlia i el David, com eren un equip blau, doncs potser ja tenien una mica l'estratègia per ser les dues parelles d'arribar a la final. Clar, no només els hi marxen, entren uns nous, i jo crec que, bueno, se'ls ha caigut l'estratègia de, per exemple, nominacions aquesta nit al pati dels Fals. Estic flipant, de veritat, és que no m'ho crec. Bueno, va, anem a veure el vídeo. Bueno, nois, que sapigueu que avui no tornarem amb vosaltres, perquè sí. Ens ha vingut de res, dos segons. Sí. Per poc no ens torneu a tindre aquí amb vosaltres. Però que sapigueu que estem molt orgullosos de vosaltres, sí. Que podeu amb tot, que tenim totes les confiances en què elimineu a tots els vermells. Que sapigueu que reprodueixen com una plaga. Quantes un i tornen 10. Però bueno, confiem en que vosaltres podreu eliminar-los. Sí. Jo ja ho vaig dir. Que sou com la parella com més forta, o sigui, després de nosaltres, o sigui, jo us veig amb potencial. I res, molta força, molts ànims. Trobaré a faltar parlar amb el Cel, amb el David, o sigui, per la nit que sortíem fora per parlar amb el Cel. Júlia, tu ets una dia que val moltíssim. Demostra-li a tot Catalunya que, sí. Que pots menjar-te el món sencer. Confiem sí. En vosaltres, nois. Ho fareu molt bé. Un petó molt fort. Adéu, guapos. És que sí que no m'ho esperava. O sigui, gens. Al final estàvem subestimant l'Oriol i el Gerard. Se sentien tractors, oi? Se sentien i molts crits. Jo crec que si ha sigut amb tractors... L'Anna s'ha polit l'Oriol, sí o sí. I que hauran arribat els nous ja, o la repesca haurà arribat, se sentien, no haurà arribat... Se sentien molts crits. És que abans de començar la prova s'ha sentit com... Sí. No, no, tio, dius en sèrio? Sí. Ja ha passat, ha passat. No. I sabeu de què era la prova? De tractors. Ja, però sí, bueno. Felicitats, nois. Voleu que us expliquem la prova o què? Sí, sí, sí. Va, veniu aquí una estona a gastar-me. No, ningú s'ho esperava, ja ho sé. Que no, que no. O sigui, les apostes anaven totes en contra. No, no, totalment. Quan hem sentit els tractors, hem dit, estan perduts. A veure, la cosa ha anat de la següent forma. Us en recordeu que l'altre dia us vam dir que nosaltres vam ajudar la Clàudia i el Joaquim? Sí. Sí. Avui han vingut ells. Ah! Llavors ens ha ajudat nosaltres el Joaquim i ells la Clàudia. Estic en xoc encara, eh? Ojo, eh? A veure, ha sigut Ostres. Complicat, vull dir, jo... I a més, eliminar l'Anna, que vull dir que ja ho sabeu que per mi això m'ha costat molt sentimentalment. Per mi ha sigut un treure'm una espina de sobre, perquè l'eliminació de la Judit va ser amb tractors, l'altra eliminació que vam anar també va ser amb tractors, i jo crec que avui ha sigut una mica el fet de dir vinga, va, traiem-ho per coratge, i crec que sense el Joaquim no ho haguéssim tret. Jo crec que si tu i jo guanyem, els hi hem d'enviar una panera o un pernil o alguna cosa aquests dos. Els convidem a la festa. Ens acaben de treure una... Escolta'm, ens acaben de treure una parella super mega forta que jo la veia a la final, eh? Potser és que, Gerard, ens hem d'agafar més confiança i pensar que no som una parella tan merda, no, saps? No, clar que no. No, ara lo bo... Estic home, molt... ara tu creuràs una mica. No, sí, però ara estic content perquè com a mínim ha vingut una altra parella de repescats i ja no serem l'ovella negra i ara ja... Sí. Serà... Dos i dos. Molt bé, nois, felicitats. Molt bé. Hòstia. Ningú, ningú. Gràcies, bé, Mari. Jo també te quiero. De veritat. Què fem ara? No sé, estic flipant. Sí. Estic flipant perquè... Canvi de plans, totalment. Hòstia, totalment, tio. Som els dos blavets que quedem. Sí, eh? Doncs mira, ara em sap greu dir això, però... Òbviament, ens estimem molt el Maurice i l'Anna, però al final, si anàvem a competir contra parelles, eren una parella forta, haurien estat els nostres rivals, i no sé, ara que hem vingut el Joaquim i la Clàudia, doncs... No sé, jo no els veig tan forts. Per tant, doncs això pot jugar a favor bueno, nostre. Bueno, o sigui, sap greu dir-ho, però... Sí, sí, és el que jo estic dient, en però plan... Però tens, no, no, és tot, tens tota la raó. Sent realistes, saps? A mi el...
El Moris em feia molta por perquè està molt fort, home, corrent. I tant. I l'Anna, doncs, de tractor, en sap moltíssim. Llavors, clar, clar, ara... pensant en nosaltres... sí, ho tenim millor, ho tenim millor, ara. El fet que hagin marxat l'Anna i en Moris fa que en David i jo tinguem més possibilitat d'arribar a la final. Ojo amb els que s'han quedat, l'Oriol i el Gerard, que pel que veig, quan són... quan són a la feina i els hi va alguna cosa, s'han posat les piles. Sí, que ens han sorprès a tots. Seguirem a esta línia, a per totes, i també, sobretot, valorant l'Oriol i en Gerard, que era una parella que això que els havíem subestimat i que ells mateixos doncs, pensaven que no arribarien fins on han arribat. Jo m'he quedat molt sorpresa amb la reacció del David i la Júlia cap al que han guanyat el Gerard i l'Oriol. Clarament els han subestimat. Crec que tenien molt clar, potser m'estic equivocant, però que les dues parelles anirien juntes a la final. Segur, perquè també la pregunta del David, no? És que no ho entenia, que allò que li explicava les bales, diu no ho entenia, perquè amb una prova entre tractors l'Anna eres clara guanyadora. Invencible. Però jo crec que tenien clar que marxaven l'Oriol i el Gerard i que nosaltres entraríem aquí en tres per ells. Llavors era, bueno, doncs anar pels nous igualment, se'n van. Que ells vagin tan perduts és el millor que ens podia passar. Jo crec que a nosaltres, que l'Oriol i el Gerard Esquerra ens beneficia molt. Sí. I no sé, jo crec que tal com s'ha desenvolupat tot, això ens dona molta força. Jo també ho crec. Déu-n'hi-do, on hem arribat ja, eh? Al programa d'avui coneixerem les tres parelles finalistes del tros. La parella que guanyi directament es convertirà en la primera finalista. És que jo, el primer que vaig dir al càsting és que jo tinc fòbia als animals amb plomes. Vaig dir fatal. Queden les últimes quatre parelles del tros. De la prova d'avui, que ja no és grupal, en sortirà una de finalista i una altra que anirà directament a la prova d'eliminació. Els esperen gallines, carretons, força i fòbies. Perquè atenció a aquesta paraula que serà important d'aquí pocs minuts. Alecturofòbia, o sigui, fòbia a les gallines. Hola, parelles! Hola. Hola. Com esteu? Bé. Molt bé. Déu-n'hi-do, on hem arribat ja, eh? I què us sembla l'arribada de la Clàudia i el Joaquim? Molt bé. Molt bé. Contents? Sí. Ara ja no sou els repescats. Per sort. Sí que ho sou, sí que ho sou, ja s'ha desmuntat. N'hi ha uns de més repescats que vosaltres, encara. Sí. Us ho imaginàveu, vosaltres, que marxarien l'Anna i el Moris? Ningú. Ningú. Ningú s'ho imaginava. Pobrets, però ningú s'ho imaginava. No, és així, jo tampoc m'ho imaginava. Jo ja vaig dir, a partir d'ara pot passar qualsevol cosa. Atenció al que acaba de dir l'Arnau, perquè és veritat, pot passar qualsevol cosa aquí. El programa d'avui serà molt emocionant perquè al final coneixerem les tres parelles finalistes del tros. Una parella de vosaltres se n'anirà cap a casa. Escolteu-me bé, aquesta prova no la jugareu per equips, la jugareu per parelles. La parella que guanyi directament es convertirà en la primera finalista. I la que perdi, és a dir, la que ho faci pitjor, quedarà nominada i demà s'haurà d'enfrontar a la prova d'eliminació. Entesos? Voleu saber què heu de fer? Sí. Sí? Doncs escolteu-me bé. Urbanites, haureu d'entrar al galliner i agafar una gallina. Amb la gallina en braços tota l'estona, pujareu dalt d'un carretó. El vostre company, Ruralita, haurà de portar aquest carretó a través d'aquest laberint fet de palla. Haureu de sortejar els diferents obstacles, passar entremig dels troncs, passar per sobre de la passarel·la de fusta i, un cop arribeu al final del laberint, posareu la gallina dins de la gàbia del vostre color. Un petit detall. El Ruralita portarà el carretó a cegues. No hi veurà absolutament res. Això què vol dir? Que l'haureu d'anar indicant. Dreta, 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 esquerra, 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 recta, gira, para... D'acord? La gallina tota l'estona amb braços. Si la gallina se us escapa, heu de parar i recollir-la. Guanyarà la parella que aconsegueixi posar dues gallines abans a la seva gàbia. Quina indicació els hi podem donar, Miquel? Primer de tot, a molta gent una gallina no li agrada. Això pot ajudar a cometre errors. També s'ha de dir que no és vàlid dur dues gallines en un viatge. No, d'una en una. Sempre d'una en una. D'una en una. No, perquè jo ja veia gent amb una gallina per dins. No, s'altra agafada... No. Penseu que teniu de guiar-vos en la intuïció.
Ara ho esteu veient, eh, que sí? Fotografia. Aquí dalt. D'acord? Abans de començar la prova, per això hem de donar la benvinguda a la nostra convidada d'avui. Ella porta més de 20 anys dedicant-se al món de les gallines. Donem la benvinguda a la Montse Ferrer. Hola, Montse. Hola, hola. Com estàs? Un petó? Bé, hola, guapa. En saps molt, eh, tu, de gallines? Bueno, porto uns quants anys ja amb això. Com són les gallines? Quin caràcter tenen? Bueno, les gallines són tranquil·les, com tots els animals, mentre no se'ls molesti. Són molt curioses, o sigui que si estem quiets, les gallines ens vindran a mirar aviam què passa. Però molt tranquil·les, no piquen... No? Bueno, si els molestes, com tot. I tant. Si també els molestes... Es defensen, també... clar. Però són manses. Sí, són tranquil·les. Jo vull saber, sobretot, perquè m'imagino que els de ciutat mai heu agafat una gallina. Crec que sí. Com s'agafa una gallina correctament per no fer-li mal? Aviam, s'ha d'agafar amb la pota. El primer que s'ha de fer és anar amb molta calma. Sí? Si nosaltres estem nerviosos, la gallina estarà nerviosa. I aniria bé que s'arraconés en un espai, en un racó, perquè és més fàcil. Acostar-se a poc, ajupir-se lentament i agafar-la a la pota. Una vegada tenim la pota agafada, la podem agafar vigilant, tant per part nostra com per part d'ella, que no ens fem mal. Això com s'aconsegueix? Que les dues ales les hem d'agafar avall, vale? Perquè no ens facin mal en els ulls. I o apartar-los dels ulls, sobretot els ulls, eh? Que és una part que pot fer mal. Ho teniu clar, això de com agafar les gallines? Calma. Sí? Sobretot amb calma. Clàudia, et veig una mica preocupada, pot ser? És que jo, el primer que vaig dir al càsting és que jo tinc fòbia als animals amb plomes. Ai, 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 ai. Però, que és igual, que jo hi vaig de cap, eh? Jo hi vaig de cap, però... Bueno... Amb calma. Amb calma. Heu sentit el que us ha dit la Montse. Sobretot calma, res d'entrar al galliner. Ah, no, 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 no. Clar, no, si no, no, marxaran, marxaran. Doncs parelles, ara teniu 3 minutets per deliberar, però per equips no. Vale. Per parelles, d'acord? D'acord. Endavant. L'agafes per la pota i després mires d'agafar les ales perquè no piquin els ulls. Del que té la Clàudia se'n diu alecturofòbia. És una prova de molta habilitat. I tu que tinguis molta força, eh? Sí. Jo ara mateix estic bé de força. I després hi ha el tema de la dislèxia de l'Oriol. Com que dreta i esquerra jo tinc un problema. Igual. Digue'm Bosch o Pallissa, m'és igual. Bosch, Masia i rec. Agafes per la pota i farà coc, coc, coc. Tu agafes fort per la pota, aquí sota el braç i ja pots sortir. Vale. Vale. Llavors tu te sentes al carro, al màxim endavant, bueno, com tu et vagi bé. No, ja no, està. Com tu em digues. No, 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 és igual, jo et porto. Tu em guies bé i ja està. Si has de fer molt esquerra, esquerra, esquerra. Vale. Si has de fer poc, esquerra. Vale. Parelles, s'ha acabat el temps per deliberar. Podeu anar cap als carretons i cap al galliner, endavant. Tinc fòbia des que sóc molt petiteta, quan anava a colònies, o jo recordo la meva primera parella, en Joan, que tenia el Naranjito, que era un canari, i quan obria la porta de casa em feia així sempre. I a vegades hi era i a vegades no. I jo tenia, o sigui, de veritat, direct, no entrava a casa. O sigui, no, no, de veritat, no ho sabeu. Tots preparats? Ens deixarem sols aquí, o què? El laberint de gallines comença d'aquí. 3, 2, 1, ja! Mare de Déu. Ai, jo no puc. Oriol, vaig al primer carro. Ai, jo no puc, jo no puc. Puc anar, ja? Arnau, el segon. Oh, a l'últim, Arnau, a l'últim. Primer carro, compte. Encara no m'he segut. Arnau. Espera, ja. Tens la gallina? La Clàudia sembla que va superant la seva fòbia. D'aquella manera. Joaquim, vine cap aquí. Joaquim, vine cap aquí. Joaquim, vine. Joaquim, vine cap aquí. Joaquim, estic aquí. Espera que em sento. Vale. Vale. Recta, tira recta, enrere. Arnau, tira enrere, que t'he muntat recta, recta. Un xiringuito. Bosch. Recta, recta, Arnau, tira enrere, recta, recta, enrere, recta, recta, enrere. Tira enrere, cap a la dreta. Frena, frena, frena. Frena. I ara gira. Bosch. Gira a l'esquerra, gira a l'esquerra. Va, Júl. I després hi ha la Júlia, que sembla que també té una lectorofòbia molt accentuada. Júlia, en recorda del peu. En recorda del peu. Agafa-la fort, que no fa res. El peu, Júlia. El peu, la cama... És que fa molta estona, no, que no... No fan res, no fan res, Júlia, va, sisplau, agafa-la. Recta, recta. Masia, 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 recta, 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 recta. Agafa-la, agafa-la, si és bona. És que em fa molta cosa, és que... Agafa-la per dalt, pues. Per dalt. Vinga. Va, Júlia. Gira, sí, sí, esquerra, esquerra, esquerra. Recta, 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 recta. Perdona, recta. Recta, recta. Estem jugant, estem jugant. Ho sento! No passa res. Recta, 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 Oriol, recta, recta. Així. Tira recta, tira recta. Tira recta. Vale, comença a girar. Comença a girar, l'altre costat, l'altre costat. Sí, ja ho va, sé. Júlia, va, Júlia, agafa-la. No fa res. És que em fa
No puc, de veritat, ho sento molt. Va, Júlia, va, agafa-la, que no fa res, no fa res! És un peluig. És igual, no et faran res. Ells també tenen por de tu. No, res, esquerra. Bosc! Esquerra del tot. És l'altra banda, hòstia, que és el Bosc! Recta. Que és l'altra banda, Oriol! Gira una miqueta a l'esquerra. Sí. Vale, recta. Sí. Vale, xocaràs a la tronc. Anem pel mig. Que ens girem. Recta. Una miqueta més enrere. Una miqueta enrere. Vale, i ara gira una miqueta a l'esquerra. Vale, recta. Una miqueta a la dreta. Ara recta completament. Vale, empenya. Vale, recta, vigila. És poc a poc, Joaquim, és poc a poc. És que no... Agafa-la, sisplau, agafa-la, no sé sisplau, que no fa res. És que... El David, de moment, només pot resar. És de plomes, que no fa res. Júlia, han arribat fins aquí i ara no... Sí, ja, ja ho sé. Va. Tanca'ls una, Júlia, tanca'ls una. Ràpid, ja, ràpid, que pota. És que els hi tinc por. L'he arribat a tocar, però la que la tenia a prop ja era com rebuig. Automàticament la deixava anar. Opa, la pota, va, Júlia! No. Què? Tira enrere, anem a l'altre. Sí? Sí. Recte. Una mica més. Gira a l'esquerra. Una miqueta més a la dreta. Recte. Baixem la rampa, vale? Recte i gira cap a la meva dreta. Una miqueta més a la dreta, que me voy a tomar por saco, Arnau. A la dreta, Arnau. No, recta. Una miqueta a la dreta, Arnau. Així. No, enrere. Gira. Recta. Gira. Recta. Gira. Endavant. Gira a la dreta, Una miqueta a la dreta. Si no fa res. Però és que no puc, David. Anem a eliminació i demà guanyem i ja està. No, que sí que pots. Guanyem avui, que anem a la final. David, amb això no puc. Que sí que pots, que és una gallina. Et genera una frustració que dius... N'hem passat de molt més dures i has sigut una campiona i pel sol fet d'agafar una gallina que, bueno, per mi no és absolutament res, et quedes impotent, volent dir... Hòstia, només és una gallina, la resta la fem perfecta i guanyem. Enrere. Ara a l'esquerra. Esquerra. Oh! Ei! No, tira recta, corre! Ja ho tenim. Recta. Ara gira recta. Vale. Que frena. Frena. Ai, com la obro, això. Tranquil·la. Corre! Recta. Però és que aquí no hi ha sortida. Tornem darrere. Hòstia, cuidado, que te la fotaràs. Tira... Para! Recta! M'estic passant fatal! Ja està! A veure, ja està! Molt bé, Oriol, passem molt. Endavant! Com sobre això? Molt bé, poc a poc. Vés amb mi, tens segons. Vinga, passa millor. Frena aquí. Vale, gira a la dreta del tot. Vale? Més a la dreta, tio, ja van els dos. I encara estem aquí. Sí, però on som? Tira una miqueta enrere. Ja està, companya. Ja està. Agafa-la bé. Clàudia, tranquil·la. No aixequis, eh? Vale, ja. On hi saps? Tanca. No. Xoque. Era recta. Tira enrere. Tu recta, tira enrere. Exacte. Recta, esquerra. Poligas. Recta. Mira. Recta. Gira, Joaquim, gira. Molt bé, gira totalment. Recta. David, és que no puc, de veritat, ho sento. Tenia molta ansietat, era un moment horrible. Sents una por irracional que no pots, i és com una mica lluitar al final contra les teves pors. Jo intentava, doncs, això. Va, és una gallina, no et farà res, però clar, és que havia de mirar la pota. És que se m'ha fet un món i no podia fer res més. Recta, una miqueta a l'esquerra, recta. Una miqueta a la dreta, la dreta. Molt bé, la dreta, la dreta, la... Recta. Aquí. Recta. Comença a girar. Recta, molt bé. A la dreta, vés caminant, tens segons. Parera pel tronc. Torna a pujar. Tranquil·la. Ara esquerra. Gira esquerra, màxim esquerra. Va, que estem a punt d'avançar. Poligas. Molt bé. Recta. Esquerra del tot. Ai, perdona, dreta del tot.
Recta i ve la rampa. Molt bé, estem xupant tot el tronc. Recta i ve la rampa. No, no, endarrere. Endarrere, l'altre costat. Vigila la rampa, vigila, no caiguem a la rampa. Recta, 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 ara recta, prou. I ara gira a la dreta. L'altre costat, l'altre costat una mica. No, l'altre costat, l'altre costat, l'altre costat, caiguem. Recta, que estem a la gàbia. Recta. Recta, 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 recta. Tira't, tira't la gallina. No la deixis anar. Vale, no, està dins. Tira enrere. Ja està dins. Avall. És que els tinc fòbia, és que no puc. Però és que no fan res, Júlia, no fan res. Però és que no és que facin o no. Corre, Arnau. Com anem? El David no ha sortit. No, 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 no! Joaquim! No, no, que ens estem a punt d'avançar. S'han caigut, fot-li. Vine aquí. Vale. Vale. Recte. Recte. Vols que entrem junts? No. Jo te l'agafo i te la donc. Ara cap a l'altre. Que estem molt cansats. Ara cap a l'altre. Ara cap al recte. Tot recte, tot recte, tot recte. Va, arriba, arriba, arriba. Vale, ja. És que és un altre nivell. És, ja no em sento supercontenta amb el programa que he fet, sinó que he superat una fòbia, una por. I això no s'aconsegueix cada dia. Què t'ha passat a tu, princesa? No has tingut collons d'agafar la sigut fer així i automàticament rebuig. Però l'has tocat, eh? L'has arribat a tocar una miqueta. Sí, sí, l'he tocat, però dic, sí, és que només tocar-la ja no he pogut. Imagina't fer tot el recorregut, és que era impossible. No, si anaven supertranquil·les. És igual, anem a l'eliminació i ja està. Em fa ràbia, no?, per una fòbia al final no puguem estar doncs, a les portes de la final. I endavant amb la prova eliminatòria, o sigui, assumeixo perfectament les conseqüències i ja per totes. Déu-n'hi-do, quina prova, eh? Què ha passat, Júlia? Que no puc agafar la gallina. Tens fòbia, les gallines? Molta. Llavors entenc que el problema està en, quan tu la tens a terra, haver d'agafar-la. Haver de mirar la pota, que és el que heu dit, agafar la pota, o sigui, jo he arribat a tocar la gallina, però després ja no he pogut fer res més. És que no sé com explicar-ho. No, passa res, vull dir, tothom té alguna fòbia. És una por irracional que tinc i és que no... Jo sentia el David que t'anava dient, va, que no fan res, que no fan res, però per molt que et diguin això, si tu tens una fòbia, no hi ha manera. No m'esperava que la Júlia tingués aquest nivell de concursant, perquè ja veníem d'ahir i en vam parlar, Júlia, que no passa res, que no passa res, no... sí, no passa res, demà per totes, demà per totes. I jo pensava que això ja ho tenia clar i que ho travessaria i doncs ens hem trobat amb unes gallines i no ho ha travessat. Ha preferit anar a l'eliminatòria demà que no pas agafar una gallina. Clàudia, tu deies que també et feien molta cosa els animals amb plomes, però veig que no te'n fan tanta. És que m'ha donat molta tranquil·litat les paraules que m'ha dit l'experta i la tècnica funciona. Agafes una pota i es queden quietes. Jo mai havia agafat una gallina, eh? Perquè ni apropar-m'hi. I veig que has fet servir una tècnica al carretó d'anar d'esquenes. M'ho ha dit ell. Ai, per què, Joaquim? Perquè ja, així peso menys. Perquè ja fa 85 quilos. O sigui, d'esquena pesa menys. Sí. Jo he vist un moment que vinc a Clàudia, dic, se m'ha armat aquí, que quan t'ha tingut la gallina agafada el primer cop, ha anat a la carretilla i fora que en Joaquim l'agafés, ella ja pujava i s'ha posat de dret allà damunt. I dic, ai, la carretilla i la Clàudia que pegarà per terra. Però és que també us he vist per allà a terra, eh? Dos cops. El laberint? Dos cops. Ara, m'ha agradat molt que la gallina, superprotegida en tot moment, eh? Això és el que més m'ha agradat, eh, Clàudia? Tinc ganes de veure-ho perquè no ho recordo molt bé. És d'aquests moments que estàs en xoc i jo era missió gallina enganxada. Perquè si se m'escapava, t'asseguro que no la tornava a enganxar. És que això ho sabia, llavors era, bueno, nyec. La Clàudia per terra, però la gallina així, ben agafada amunt, eh? Crec que és el més heavy que he fet a la meva vida i t'ho dic amb la mal cor, eh? És el més fort que he fet a la meva vida i em sento que soc... Si no haguéssim guanyat, he superat una por, o sigui, és que em sento guanyadora. Perquè, clar, el que té por d'una cosa, té por d'una cosa. Vull dir, això no és dir, ah, no tinguis por, no. I fer el que has fet, jo també. Oriol i Gerard. No m'esperava, ho ha fet molt bé l'Oriol, un puto crac. L'únic que no sap que és esquerra i dreta, llavors... Clar, llavors havíem de buscar la forma. Jo sabia Bosch cap aquí, Masia cap aquí. Hi ha un moment que s'havia equivocat. Jo no t'entenia, jo sentia que deies Bosch. Què diuen? Masia, Bosch. Però al final ja li deia esquerra, bé, aquesta esquerra. De veritat consideres que és més fàcil Bosch, Masia, que dreta i esquerra? Sabia més o menys on està situat el circuit i deia, dic, Bosch, cap allà. Però tu amb quina Masia, mà... cap allà. Jo escric... Espera't. Hosti, és igual, ja està. Igual. Amb aquesta? No. De veritat, Oriol? Amb aquesta. És fort, és dur. Estic molt orgullós de l'Oriol. O sigui, la veritat és que al principi dic... Ens veia com una parella una mica més feble, però ara de debò em veig amb moltes probabilitats d'arribar a la final i de guanyar. Perquè
tant com el Maurici i l'Anna era una parella que es combinava molt bé, crec que tu i jo ens podem combinar força bé. Mari, què? Què tal? Fatal. El moment gallina. No, el moment gallina, superbé. Superbé, si pobreta, si anava com si la portés de passeig. El que passa que jo m'he posat a la zona que no hi havia sortida i aquí pues, s'ha liat. I em passa una mica com a l'Oriol, que la dreta i l'esquerra no la domino gaire. Jo deia dreta i volia dir esquerra i el pobre Arnau anava xocant per tot arreu. Traient-me el carnet de conduir també em passava. Dreta i esquerra, doncs m'ho haig de pensar. I clar, allà no pots pensar. I era Arnau, dreta, dreta, dreta. I l'Arnau, pobre, girava a la dreta i jo volia dir a l'esquerra. Com els has vist, tu, Montse? Bé, bé, molt bé. La sí? veritat és que coordinar quan una persona no hi veu ha de ser molt difícil. Eh? De fora les coses van molt fàcils, però quan comences a estar dins del meu ollo, dius ai, ai, ai. Miquel, com ho has vist, tu? Molt bé, qualque caiguda, qualque... Com que de nou, però la veritat, molt bé. Vull dir, no m'ho pensava mai que s'arribessin a dirigir entre ells tan bé. Sí. Perquè passar sí? per damunt la passarel·la sense caure, que no hi ha hagut ningú que hagi caigut, és molt difícil. A lo millor la gallina també posa un poc nerviosa a l'hora de la de dur aquí davant. I jo crec que té tot el mèrit, té tot el mèrit del món. Jo crec que la dificultat, no ho sé, a vosaltres, la dificultat és la sortida. Sí, sí. Aquesta sortida ha estat caòtica a tots, eh? Ja, ja. En gir és molt yes. difícil. Yes, yes, yes. Doncs, haig de dir una cosa. Clàudia i Joaquim, Joaquim i Clàudia, sou els primers finalistes del Tros! No ploris, no ploris, que si no ploraré jo. I les revoltes que dona la vida. No ploris, que sóc jo la llorona. Ja, ja, ja. Els vermells, com ells ens diuen, som una plaga. Doncs la plaga ha tornat, ha vingut i s'ha coronat. Sí, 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 sí. Clàudia i Joaquim, felicitats, avui dormireu a la Masia i ara, quan aneu cap allà, tindreu una sorpreseta. Doncs moltes gràcies a vosaltres. I per aquí, David i Júlia, us haig de dir que no heu completat la prova, així que directament esteu nominats i demà haureu d'anar a la prova d'eliminació. D'aquí una estona ens trobarem tots al pati de l'asfalt i decidirem qui se la juga contra vosaltres, d'acord? Així que, nois, reposem una estoneta i de seguida ens veiem. Assumeixo perfectament les conseqüències i estic preparada per la prova de demà, o sigui, la prova eliminatòria. Al final ja en porto tres, les hem aconseguit, i si és amb gallines intentaré, òbviament, treure'm aquesta por. Si puc ara, les estaré agafant per ja anar-me familiaritzant i poder-la fer. Jo no sé com ho has fet, tu. Amb una mà, pip. Com ho has fet? Et soc molt sincera, no recordo res de la prova. Enhorabona, perquè la veritat que has fet... Té valor, eh? Jo no he pogut. Quins horaris, tu. Ets gran, ets gran, tia, ets gran. T'admiro, perquè ojalà de major... És que jo t'entenc, tia. És que era... És una por irracional, perquè jo tinc pasta a les palomes, que jo surto corrent per les places. Que jo també, que tinc diplomes, que sí, que sí. Pues ja veus, avui, oita. Si us arriba por la puerta grande... Que fort, eh? Molt bé. Gràcies, companys. Però d'avui t'ho has currat i has fet l'esforç. Gràcies, companys. No sé què dir, tio. Ai, no has de dir res, que estàs a la final. Felicitats, Clàudia. Estàs a la final. Estàs a la final, és veritat. Estàs a la final. Que loco, eh? A tocar els collons que han vingut. Penso que no es mereixen ser a la final, perquè això és una constància i clar, han fet molts alts i baixos, però estan a la final. No ho trobo bé. Molt bé, Joaquim, enhorabona. Molt bé, molt bé. Us admiro. Molt bé, xaval. Molt bona feina. Sóc campió. Gràcies. Estàs a la final. Gràcies. Hòstia, és molt fort. Sí, és que... És que un dia... És que emocions, sí, sí, sí. Finalistes! Estàs bé? Sí. Que no, David. Això, vols provar-ho? Ja està... No. Però per experiència. Ara ja és igual, David. No et fa gràcia? No, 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 no. Sí, si no he pogut, en una prova. Per perdre la por, ara ja està, no passa res. Sí, però demà comença aquí gallines, què? Bueno, pues... Ho veus? Ja em diràs què fa, això. Mira. Sí. Si més, som supertranquil·les. Té, la pots agafar, mira les potes. I no passa res. Que asco, David, tampoc cal que facin això. Que no fan res. És que no puc ni mirar-les als ulls. Si no passa res. Són supercurioses. Vale, deixa'm un moment intentar... Vale. Agafa fort. No la deixis anar fins que jo no la tingui, vale? No la deixo anar. Ara? Sí. Deixa-la anar. Mira, si és maquíssima.
Aquí no fa res. Ja, però és que en el trajecte no hagués estat així de tranquil·la. Que t'ho han dit, que hagués estat així de tranquil·la. Sí. Nota'n la calor i pots anar a passejar amb ella fins allà on vulguis, com si te la vols endur a comprar dins un carretó d'allà on vulguis. Jo no sé què és la fòbia, per sort, però, esclar, diuen que existeix i que hi és, i jo no m'ho crec. Poder sóc incrèdul, però jo no m'ho crec, perquè vull dir, al final és, diguéssim, com un problema, l'afrontes, i doncs la fòbia l'afrontes i et passa, i ja està. Ja està, ja em dono per satisfet, collonut, perfecte. Doncs jo què sé, em toca portar el pes, animar-la, i demà, pues, a per totes. Comencem, atenció, l'últim pati de l'asfalt. Ai, se'm trenca el cor. Espero que ho entengueu. Difícil. És difícil. Doncs la parella que s'enfrontarà demà, el David i la Júlia, en la prova d'eliminació, és la parella formada per... Ai, joder. Aquest cop no ha pogut ser. Què fas, Arnau? Ai, estic cansat. M'he quedat així, de portar el carro. No m'estranya. Va, Gerard, imita la gallina. Imita una gallina, va. Imita una gallina? Va. Oriol! Mari. No, jo no sé. Va. Jo no sé. Prova-ho. És que no sé com per on començar. És que la mia és pijotera. Sí, no sé. Una gallina pija. Sí. Va, Oriol. A veure, deixa'm pensar un mig segon. Collons. Si t'has de pensar això... Si en tens 400. Guanya l'Oriol. Pràcticament fa la gallina igual que balla. No, no, mira. Exactament igual. Jo crec escolta, que ballo... perdona, però els meus moviments de cadera prohibits... A vegades a les discoteques me fan fora només pel moviment normal, prohibit normal, de cadera. Normal. Per l'excés de flow, no? Sí. Va, fora conyes. Bueno, va. És molt bèstia que ahir votéssim a la Clàudia i el Joaquim. Els vam votar per cor, però no sabíem la conseqüència de que ells ens guanyessin avui. Els hem posat així a la final. Jo, personalment, no m'esperava gens que el Joaquim i la Clàudia guanyessin, perquè, bueno, han vingut com sense escalfar, i a més, clar, el Joaquim i la Clàudia i tu i jo érem la parella com que físicament, no? Doncs sí. Els que portaven el carro eren bastant més petitets que els que estàvem a sobre el carro. Ei, i jo no estic molt content de que la Clàudia i el Joaquim siguin finalistes del programa El Tros. Ja, però ara posem-nos amb la pell del David i la Júlia. És un putadón. És un... Directament. És una P, sí, sí, és una P. Directament. Què creieu que passarà al pati de les fonts? Jo veig un empat, segur. Júlia i David no es volen enfrontar amb vosaltres, és evident. I a més, també, nosaltres portem menys temps i és més com el més fàcil. I després, al contrari d'això, pensa que els que s'han salvat no volen una parella amb la més forta a la final. Llavors, és possible que us votin a vosaltres la clau i el d'allò. Si hi ha un empat, què? És molt probable que es faci un empat. Perquè al final és vermells contra blaus, històricament. Hola. Hola. Què? Què tal, senyora Gallineta? Què? Com ho portes? Calla, calla. Bé, no? Què? Ja ho han superat? Bueno, estoy en ello. Ara aniré a un altre cop amb les gallines per a veure si s'han passat la por. O sigui, ho he de superar. Júlia, el que més me't sent, què és? No haver pogut agafar la gallina per tu o pel teu company, pel David? Pel David. Al final, ell m'estava animant. És que en aquell moment, o sigui, no feia cas a les seves paraules, o sigui, no em servien de res perquè la meva por, o sigui, és com que em cegava. I això, si la prova eliminatòria està contra com amb gallines, per això jo ara intentaré doncs, estar un rato amb elles i demà a per totes. Evidentment, ella en aquell moment no estava pensant en el David, si no, no ho hagués fet. Estava pensant en que no podia. Jo crec que ni tan sols ella era conscient de les conseqüències que això li podia portar. I tu, David, com... Què et passa pel cap a tu? Què et passava pel cap? Perquè... Bueno, jo... O sigui, vull entendre-la, però jo amb els meus fills els dic sempre dic que la por no existeix. No deixa de ser la fòbia, no deixa de ser un problema. Llavors, clar, un problema té una solució. La solució també tardarà més o menys. No és por que mata qui em faci alguna cosa. És com el rebuig de la figura de la gallina, de les potes. És que jo vull superar això. Vols anar a fotre una altra tometa per lo de les gallines? Som-hi? Vinga, va. Vamos, va, jo us acompanyo també. Ensenyeu-la bé, eh? Sí, home, sí. Com estàs? Bueno. Decepcionat, perquè... Jo és que t'entenc, sóc com tu. Has vist la victòria... Ja. Saps? L'has tocada. I no has tingut ni l'oportunitat. Doncs he vist el David enfonsadet.
amb impotència, i l'entenc perfectament. A mi també em costa d'entendre que no puguis fer aquest esforç, aquest últim esforç, perquè al final l'estem jugant aquí. Quan no t'ha passat mai, aquest tipus de coses és com... no ho puc entendre. I saps què passa? Que o sigui, jo represento que he d'entendre que existeix la fòbia i a mi no em poden entendre que la fòbia és un problema, que s'ha d'afrontar. I a la vida està ple de problemes o de fòbies, vull dir, doncs, collons, ho agafo. Jo et deia, tu, que estaves fet una merda. Hi havia un altre exemple al seu costat que li té fòbia, i la tia, doncs, amb dos collons, saps? Vull dir, doncs, he d'agafar la gallina, doncs, perquè en tinc un altre al costat i ens hi van a la final. És que no era una prova més. És que és una prova que vas directe a la final. Si demà marxo del tros, haurà sigut per haver perdut l'eliminatòria i, a més, per no haver agafat una gallina. Decepció. Decepció. Clar, ja portem... quantes? Tres. Saps? Sempre caminar per una corda, vas bé, vas eliminant, però, clar, pots caure cap a l'altre cantó. Sí, pots caure, ja ho has vist avui. Home, és que el David i la Júlia han fet ja tres proves eliminatòries. És que jo no n'he fet cap de prova eliminatòria, però diuen que és el més dur del programa. Tant tensar la corda es pot trencar. Al final ens han passat pels morros. A més, nosaltres hem votat a les dues parelles que estan aquí. Les hem votat i ens fotran el premi, que ho estàs veient? Sí, no. És meravellós. No trobo gens bé que el Joaquim i la Clàudia estiguin a la final. Un burro ha trucat una flauta, vull dir, una parella fresca que ve de fora. Nosaltres portem tota la carrera aquí dins, doncs ve de fora, guanya la prova amb molt mèrit i està a la final. I mentre el David s'empassa la ràbia, la parella finalista, o sigui la Clàudia i el Joaquim, gaudeix del benefici més relaxant i descontracturant. Sí, parlem d'un massatge. I relaxa'l. I tornem a poc. Jo sóc molt fan dels massatges. I que me'n facin un tailandès, que a més és dels que més m'agraden, doncs... jo no puc demanar més. He superat una fòbia, he sigut repescada, he tingut un massatge... Havíem fet mai un massatge semblant? És que jo vaig viure a Tailàndia. I jo també hem fet un així. Anava cada setmana, perquè eren baratíssims, i cada setmana, els divendres, quan acabava la facultat, doncs anava a fer-me un massatge. A mi m'encanta que em toquin. O sigui, el Sergi, per la nit, cada nit em fa un massatge als peus. Ostres. Cada nit, però perquè ell es fa xitxos de peus. I a mi m'encanta que em toquin. Doncs ja la tens. Molt bé. Sí. Em sento amb energies renovades per encarar la final, ja que som finalistes, i del millor, perquè em sento un esportista d'èlit aquest que li fan un massatge, doncs jo igual abans de la final. És el primer massatge tailandès que et fas? Sí. Què tal estàs? Bé. Bé? Tot el que ens ha passat avui és que jo crec que ja no ens poden passar més coses bones. Perquè i tantes en tan poques hores. Clar, això em motiva. Què sents, Joaquim? Clar, un pes sobre el meu cos, que això no ho havia sentit mai. A part de... són unes sensacions que jo no sóc una persona que em toquin gaire el cos. D'acord. Jo ja dic que aquestes coses sempre les veig a la distància i estic molt content. I gràcies per tot. Sí, ara estic molt millor, i el fet d'estar així relaxat i que em faci aquests massatges, doncs fa que em vagi refent. És superagradable. Clar, jo no em faig massatges. Vull dir, jo ja tinc una activitat molt moguda que jo, descansant, ja em recupero, saps? I clar, i m'ha tocat molts punts i jo em pensava que em faria mal, saps? I no, i ara estic molt bé, estic relaxat, estic perfecte. Un gran professional, eh? Gràcies. Vinga. Amb la parella finalista ben relaxada i immune a les nominacions, arribem al moment més dolorós. Anem al pati de l'asfalt, d'on en sortirà la parella que s'enfrontarà demà a la prova d'eliminació. I cada vegada hi ha més vermells. Bona nit.
Bona nit, parelles. Bona nit. Com esteu? Bé? Bé. Bona nit. És que, clar, ara ja no hi ha equips, però... No era que els blaus havien d'acabar amb tots els vermells? Ja, però són com una plaga i van sortint i... Ens ho feu impossible. Els mateu i tornen, eh? Surten de sota les pedres. Us veig relaxats, a vosaltres, pot ser? Sí. Sí, molt. Sí? Sí. I com és això? Bueno, doncs que s'han donat un premi molt relaxant. Un massatge. Sí. Tailandès. Com és el massatge tailandès? Gustós. Sí. Et descontractura. No sé, estic com superàgil, em sento molt àgil. Oh, quina sort. Sí, sí, tot se fica al seu lloc, eh? Exacte. Sí, sí, sí. Que jo... tu també te n'han fet? Sí. De massatge tailandès. I tant. Però quina diferència hi ha entre el tailandès i l'estàndard? Perquè te recol·loca el cos. Però l'estàndard també, no? Et recol·loca el cos. Dos per relaxar-te tant, diguéssim. Ara et fa unes postures... I clac, clac, clac. Veus, tu? No, no, jo no m'hi fer mai cap. I repetiràs? Home, m'ho plantejo perquè realment és que estic molt bé. Com nou? Sí. Escolta, Joaquim, tu tinc entès que em vols explicar una cosa. Sí. Quina paraula és? Un pelló. Què és un pelló? Un pelló és l'embolcall de la castanya, vale? És la part que punxa i aquesta part és la que a dintre es forma la castanya i les castanyes cauen soles, però normalment el pelló es queda dalt i cau baix, que són les que, bones, són les que estan madures. Jo, si vols, t'hi afegeixo. Afegeix. Si el pallol... Pelló. Pelló. El bulleixes, sí. Fa un líquid que serveix per quedar-te embarassada. Ah? A veure, parlem-ne. El tros tot pot passar. Si et vols quedar embarassada, has d'anar a buscar pallons... A Viladrau. Aquestes castanyes són rares. Vull dir, castanyes curatives, castanyes per quedar-se embarassada... Perquè la butxaca em porta unes que serveixen per les morenes, també. Sí, sí, com ens ho ha dit abans. Hòstia, i donen sort, pel tot. S'ha demostrat, morenes, per ara, eh? Vull dir, s'ha demostrat que sí, aquesta castanya sí. Algo sí. Fa. Però amb l'aigua aquesta de fer bullir els pallons, què s'ha de fer? Bueno, és que això és una mica privat, vull dir, no podem explicar gaire així. Ah, no es pot així. Explicar, això? Ah. Bueno, perquè és com un tema molt personal. Ah, doncs l'he liat. Sí. No, no, passa no, res. No, em pensava que era com, no ho sé, com un mite popular. Sí, però s'han de fer... Bueno, com uns temps, un no? Unes setmanes, has de seguir uns dies uns de descans. Sí, has de seguir uns dies i tot això. I després, clar, amb aquestes coses... Bueno, jo de que vegades... Que ningú es posi a beure aigua d'aquesta, aviam si encara ens farem mal. No? No, clar, de va ser jo un baby boom. Oh. Deixem aquí l'apunt. Sí, sí. Qui sí, vulgui sí. Més informació, doncs que et busqui. Sí, li explicarem més els detalls. Si un dia hi ha un problema o alguna cosa que nosaltres et puguem ajudar, sàpigues que hi ha tot aquest món de la castanya que pot ajudar en tot aquest món... Farem servir la recepta del paió. Doncs sí. Júlia, estàs bé? Sí. Sí, has superat aquesta fòbia una mica d'aquesta tarda? Sí, ho he intentat. Per si la prova d'eliminació m'he de tornar a enfrontar amb una gallina. Doncs vinga, comencem, atenció, l'últim pati de les fals. Doncs en aquest pati hem de decidir quina parella s'enfrontarà el David i la Júlia en la prova d'eliminació de demà. Membres del jurat i Montse, ho teniu clar? Voleu deliberar? Sí, voldríem deliberar, eh? Que sí, doncs, sisplau. Endavant, el set de deliberació. Ai, mai, ai, mai, ai, mai. El jurat i la Montse escriuran la seva decisió en una targeta i la posaran dins d'un sobre. Fora el demà contra el David i la jurat. T'ho creus? Hòstia, que putada. Jo. Tenim de decidir? Sí. Difícil, eh? És difícil. Jo vull... M'ho fitxaria més un poc en tema de com ha anat la prova. Vull dir, de temps. Me basaria amb això perquè tots els concursants ho van fer molt bé. Molt bé. Hi ha moltes ganes. I... Sí. Tu què diries? Tots han lluitat. Molt. Sí? I aviam, i anar a les cegues no és fàcil. Ai, ai. Podem anar cap allà. Doncs entenc que en aquest sobre hi ha el vostre veredicte. Us ha costat prendre una decisió o ho heu tingut força clar? Avui, doncs, hem trobat un petit detall, una cosa que m'ho ha dit
aquesta parella, però encara no significa res, això. Doncs molt bé, dins d'aquell sobre hi ha la decisió del jurat, però podria ser que aquest sobre no servís per res. Perquè, és clar, només necessitem una parella nominada. Ja en tenim una, en necessitem una altra. I la nominareu entre tots vosaltres. Així que aquest sobre l'obrirem en cas d'empat. Avui torneu a nominar tots, però recordeu, no podeu nominar ni el Joaquim ni la Clàudia, perquè ja són els finalistes, i tampoc podeu nominar el David i la Júlia, perquè ja estan nominats. Així que la decisió està entre l'Arnau i la Mari i l'Oriol i el Gerard. Haureu de triar entre aquestes dues parelles. Sí? Vinga, Clàudia, endavant. Ai, se'm trenca el cor. No els hi puc fer, això. Primer vot per la Mari i l'Arnau. Per què no els hi pots fer això a l'Oriol i al Gerard, Clàudia? Avui han superat una prova que els ha costat molt superar-la. Demà enviar-los seria molt esgotador per ells. La Mari i l'Arnau no han anat mai, però si us tinc que ser molt franca, la meva final són aquestes tres parelles, perquè si ells no haguessin sortit nominats, els hagués nominat a ells. Doncs, Joaquim, et toca. Bueno, a mi em sap molt greu. Tranqui. Espero que ho entengueu. Perfectament. A veure, Joaquim, explica'ns la decisió ha sigut parlada i prefereixo no donar-hi gaires voltes. Després de guanyar la prova de les gallines, per un cop he vist possibilitats, doncs anem a jugar. Però tinc el cor molt trencat i em sento molt culpable. Seguim amb l'Oriol. Som-hi, doncs. Fàcil. Va. No t'ho has de pensar gaire. Has de pensar. Oriol, no et preguntaré per què, perquè és l'única opció que tens. Clar. Doncs Gerard, vinga. Arnau. Bueno, només tinc una opció, no, també? Tens una opció, no. Mari. Nois, em sap molt de greu. No et preocupeu, què? I ara sí, arribem al moment decisiu, eh? La decisió depèn de la Júlia i del David. Qui vol començar de vosaltres dos, va? Jo mateixa. Sí? Doncs endavant, Júlia. I per què, Júlia? Bé, com vaig dir a l'anterior programa, són els repescats. I, òbviament, no els hi trec mèrit, perquè la prova d'avui ho han fet superbé i m'alegro que l'hagin superat. Molt bé. David, tanques les nominacions. Com et fotis aquest pes a sobre, flipo, xaval. Si s'ha de pensar amb el cap i arribem a la final, pues, sense cap mena de desmereixer el Gerard i l'Oriol, però els veig més assequibles que no pas a la Mari i a l'Arnau. Doncs ja han nominat, tenim 4 vots per una parella, 4 vots per l'altra, i jo he dit, aquest sobre potser no l'hem de fer servir. Doncs es veu que sí que l'haurem de fer servir. Miquel, vols anar a buscar el sobre? Perquè aquí hi ha el desempat. Ja està. Sí, sí, no. Acceptem-ho, el que dius. Si ho t'arrem lleu, tio, perquè t'he cridat molt. Doncs la parella que s'enfrontarà demà, el David i la Júlia, en la prova d'eliminació, és la parella formada per... l'Arnau i la Mari. Us ho esperàveu, això? Sí? Sí. Per què? Perquè l'he liat i m'he posat en el laberint aquell que no tenia sortida. Tu, Arnau, t'ho esperaves? Bueno, em paro una mica, sí. Ens ho esperàvem una mica, com una patada al cul. Igual. No direm bé... No. Que no hem anat a cap. I ha de ser l'última, en sèrio? Quan he dit els vostres noms, per aquí hi ha hagut sorpresa.
Sí, perquè en el fons també l'error que ha passat per la Mario esquerra i dreta també el teníem una mica nosaltres, però en l'altre aspecte, o sigui, el que guiava no... En Bosch i Masia. Jo ho tenia clar, però ell no... Us adoneu del que acaba de passar? Mm. Sí, sí. Què? Bueno, Oriol i Gerard, sou els segons finalistes del tros. Estic molt content d'estar a la final, estic molt orgullós de l'Oriol, estic molt orgullós de mi mateix, però ha sigut alegria continguda perquè, home, que nosaltres estiguem a la final té conseqüències, sobretot per l'equip blau, que és que només dos, en teoria, quedaran d'ells. Jo també estic molt orgullós del Gerard, vull dir, és un company que des del primer dia que vam arribar ha currat com ningú per ser aquí. Vam marxar, però hem tornat molt convençuts de que podem fer les coses bé i que, bueno, tio, ja som a la final, vull dir, no ho tenim tan lluny, això. Mari, com has dit, has entrat per parts que no tocaven, però nosaltres, el jurat, no mos hem fixat amb això. Però sí que mos hem fixat en qui ha estat el darrer de la prova. Ah, sí, també. I heu estat vosaltres i mos hem decantat per aquí. Totalment just. I, a més, us han vist que no estàveu coordinats. Perquè m'anava jo. Dies enrere m'anava ell, però avui m'anava jo. És difícil decisió i s'ha decidit per el que deia Miquel. Tots s'han fet coses bones, coses dolentes, i al final s'ha tingut de decidir per lo lògic, que és l'últim. Doncs no ens fa por demà enfrontar-nos contra l'Arnau i la Mari. És veritat que sempre hem dit que els veiem com una parella forta, però també pensàvem el mateix de l'Anna i en Maurís, i al final han acabat marxant, i pensàvem que l'Oriol i en Gerard no tenien possibilitats i han acabat doncs, guanyant. Llavors, no ens fa por. Al final és una parella més, una prova d'eliminació més, serà la quarta, i a part totes, com sempre hem fet. No teniu tots una mica la sensació que s'ha donat la volta a tot? Totalment. Ara mateix? Sí o no? Increïble. A veure, el fet de que les dues parelles repescades ara estiguin a les portes de la final és algo que costa pair, perquè al final són repescats. Les altres parelles portem aquí des del principi, ens ho hem currat. Aquesta constància, no, de que quan arribes a la final és com, vale, m'ho he currat, m'ho he treballat i m'ho he guanyat per estar aquí. Doncs a veure, Clàudia, Joaquim, Oriol i Gerard, sou les dues primeres parelles finalistes del tros i això vol dir que aquesta nit dormireu a la Masia. Sí, dormireu a la Masia. Arnau, Mari, David i Júlia, us tocarà anar a la pallissa i demà us trobareu en la prova d'eliminació. Que tingueu molt bona nit. Gràcies. Demà per totes ja està. Però tampoc estiguem en un pedestal ni ens sentim inferiors, eh? No. Ja ens en podríem haver anat el primer dia a casa. Vindríem descansats, a guanyar, tu. Perquè ningú us hagués escollit, també és veritat. Som molt forts. Bueno, al final anem repescant vermells, Clar. I volíem una final de blaus, però bueno, mira, les coses van com van, i cap mena de problema. El duel hi serà, estarà allà, ens ho prendrem potser com una final, no? Sí, vull per dir. Nosaltres serà la final. Serà la final, sí. Se t'ha quedat mala cara. A mi? No. Estic molt cansat. Tinc el cervell fregit. Demà al matí serà un altre dia. Ja tornarem a començar un dia nou, sortirà el sol i ja veurem les coses d'una altra manera. Què vols dir? Jo avui ja no puc més. Jo les veig negres, avui. Molt negres. Bueno, ens ho prendrem demà com una final. Ens ho prenem com una final i ja està. O sigui... Però fa ràbia, saps? Bueno, fa ràbia. Perquè demà o un o l'altre. Bueno, el que fa ràbia és que per una eliminatòria tan important, et nominin per la prova eliminatòria del dia, no? Quan hi ha hagut una trajectòria darrere que... Ja. Yeah. Que ens ho hem treballat i ens ho hem currat un munt de dies. Fa ràbia perquè és això, portem aquí molts dies, ens ho hem guanyat, ens ho hem treballat moltíssim i aquests venen aquí de rositas de su casa. Claro. De fet, tindrem els nervis de la final demà. Sí. És que nosaltres ens ho prendrem com una final. I a sobre dormim a la pallissa. Bé, ja estem acostumats. Bueno, tampoc tant. Jo no, eh? I tampoc no ens hem de ratllar perquè avui ho haguem fet malament. Tots els altres dies ho hem fet superbé, per no dir que hem sigut els millors. I amb això és el que hem d'estar orgullosos. A que sí? Sí. Pues gas. Home, totes les proves, ell ha sigut qui ha organitzat i qui ha dirigit, i la primera que faig jo, venga, en la frente. Nah, totes no, però bueno, mira, va com va. Jo ja ho sabíem, que podia passar absolutament de tot, i sí. Pues és el que ha passat. Com a finalistes. Bones. Parlant de vosaltres. Què tal? Us estàvem criticant molt, molt fort. Sí, ja em pitava les orelles, ja sabíeu.
Sí. No, estem dient que demà ens ho prendrem com si fos la final. Serà la final més legal i més justa i la més esperada per tothom, estic seguríssim. Sí, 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 serà el dia. Jo potser estic més cansat d'aquí que no pas de... Sí, sí, jo també. De físic. Sí, sí, i aguantar les mogudes ara que acaben de passar, tipo, que tot s'ha girat... Ah, bueno, això, avui, el de la vena, avui cansava moltíssim. Havies d'estar amb els 10 sentits allà. Bueno, i tot el que hem passat a darrere, el no saber el que està passant a casa, que també és una cosa que jo tinc molt present al cap, de, uah, què estarà passant a casa meu? Arribaré, m'ho trobaré totes... Això també és una cosa que psicològicament potser els urbanites, per exemple, mira, ven aquí, ah, mira, no tenim mòbil, ah, mira que bé, no sé què... La preocupació dels Gerards era contestar els whatsapps quan arribés a casa. Vull dir, saps què vull dir? Que és com una desconnexió per ells. Jo estic aquí en plan... Què està passant a casa? Que plou, no plou, que si no sé què... Bueno, mil coses, ja saps com que va. Sí, sí, que sí, sí, sí. I segur que tu estàs igual. I això es nota. I sigui qui sigui el guanyador, anirem a la final i els altres venen frescos. I això és un gran avantatge per ells. Vull dir que demà nosaltres ens ho prenem com la final. Com la final. I el que guanyi el programa, sisplau. Clar, sí. Perquè a mi em faria... Em sap greu, Però a mi em faria igualment, ràbia. Igualment. Sí o no? Sí. Us faria no. Que guanyés... Us diem exactament el mateix. O l'Oriol. Clar, és que el repescat al final... Són dos repescats a la final. Bueno, finalistes. Espero que ens deixin els petos blaus per demà, no? No ens els deixaran. No ens donen sort els petos vermells. No. Sisplau, està el millor pagès de Catalunya des del primer dia. Sí. Jo crec que ho hem tingut clar. Sí, ho sabíem. Que era o l'Arnau o el David. És que es van currar. Estem aquí per ells, evidentment. Sí. Demostrarem que som els millors i ja està. Ho hem de demostrar, sí o no? Sí, sí. Sí, tant. Bueno, jo crec que ja ho hem demostrat. Sí. Exacte. Ho donarem tot. Jo estic molt nerviosa. Jo no sé el que m'espera, no tinc ni idea. I no sé com jo seré capaç de... d'assumir aquesta prova. És que no tinc ni idea. No he passat mai. Vinga, xavales, bona nit, malparits. Bona nit. Avui no fem fotos ni res, eh? No, que s'ha de descansar. Toca descansar. Exacte. Em deixaré el mòbil per saber l'hora. La parella que guanyi aquesta prova es convertirà en la tercera finalista del programa. Si has de parar, para. Si has de parar, para. Estic a punt de caure. Amunt, amunt! Jo no em puc córrer, David. Sí que pots, sí! Tranquil·litza la cabra, Mani, tranquil·litza la cabra. Aquesta és una punyetera. Cago en Déu, la cabra dels collons. Doncs mira que està igualada la cosa, eh? Per un tros d'ungle, aquí, conyador. Comença el dia de la final anticipada. És a dir, el dia que l'Arnau i la Mari s'enfrontaran al David i la Júlia. Què, com t'has llevat avui? Amb més ganes? No gaire. Clar, és que és tot molt nou, és molta incògnita i no hem estat mai allà. I tinc una miqueta de por per si no estic a l'alçada. Bueno, no et preocupis per això. Passi el que passi, ho farem bé, farem la nostra prova. Si depèn de tu, estem salvats. Bueno, no... El problema és que depengui de mi. La parella que guanyi tindrà molta pressió perquè són les dues parelles que hem aguantat fins al final, que estem aquí des del primer dia, i portem tot el cansanci a sobre i, pues, amb la pressió aquesta de dir no, és que vosaltres éreu els millors, que tal, que qual. Al final, el qui surti guanyador de la prova eliminatòria li tocarà fundir a la prova final i aquesta és la petita pressió que amb la que treballarem. Com esteu? Super, estem comentant super contents. Hem dormit amb els nostres contrincants, els hi podrien haver ficat formigues dins del sac... No ho vaig pensar, no ho vaig pensar. Jo vaig ser una miqueta, sí. En dormir-me. Jo també. Les rutines del tros no s'aturen. I tornem a repetir protagonistes, les gallines. Avui hem vingut al Corral de les Gallines. Tu, Clàudia, l'última prova vas tenir una mica de problemes amb les gallines, però te vam veure molt sòlida. Bueno, això... I avui t'has de seguir enfrontant això, perquè una bona cap de govern andorrana ha de tenir un bon control sobre les gallines. És que imposen. Jo les torno a veure. Per què? Però si són moníssimes. El tros m'ha fet superar la meva fòbia a les gallines. No sé si a les altres aus, a les gallines sí. No et dic que demà em munti un galliner a casa, però temps al temps. Primer de tot, escombrem sempre de lo més lluny cap a la porta, perquè, si no,
vas netejant i després tu passat pots tornar en bruta. Veus totes aquestes... Això és caca? Sí. Això és caca. Sí. Què passa? Aquí és on dormen les gallines. Les gallines no dormen al terra. Ah, no. Les gallines no, dormen en perxes. Clar. Llavors, sí, elles sí. Se posen a dormir aquí. Què passa? Si tenim les perxes brutes, elles s'embruten els peus. I quan entren a dintre els ponederos, com que porten merda enganxada als peus, deixen merda al ponedero i llavors això pot ser un niu d'infeccions, però també pot fer que els ous en surtin bruts. És una cosa que porto a la sang, que m'agrada molt fer, llavors doncs, avui hem tingut l'oportunitat doncs, també d'ensenyar-li a la Clàudia i al Joaquim com se neteja un galliner i crec que això està superxulo. Aprofitarem per anar recollint. A mi el que no em fa molta gràcia és tindre aquesta gallina aquí darrere. No, sí, però ja, és com que tu estiguis al lavabo, igual. Geri, torna a passar per aquí. Quan estàs en aquest lloc, estàs amb la teva feina. Hòstia! La gallina! Me sona com quan me despertes a mitjanit fent-me lo mateix. Us contractaré per casa meva, ho feu molt bé. Jo des de ben petit, des que tenia 3 anys, volia ser pagès. La meva primera paraula va ser tractor abans que pare i mare. En sèrio? Sí. Deia tató. Tató. Molt bé. Jo vaig passar la meva infància a la ciutat fins a... Ah, o sigui, eres urbanita. Ets urbanita. No. Era ruralita vivint a la ciutat. I als 15-16 anys jo vaig voler anar a viure al poble. Sí que va haver-hi una època de l'adolescència, allò 16-17, que jo no volia ser pagès, perquè jo sabia que era una feina molt esclava, jo volia fer festa, volia anar amb els meus amics... Hi havia una petita època doncs, que no tenia una bona relació amb els meus pares, la meva mare volia que jo estudiés, jo no volia estudiar, bueno, lo típic, no. No volies estudiar ni ser pagès? Ni estudiar ni ser pagès. Molt bé. Llavors, vaig estudiar un grau d'esports, perquè m'agradaven molt els esports, i volia ser doncs, guia de muntanya. I allà on vaig estudiar hi havia una granja de vaques de llet. I veia els animals i notava que dintre meu hi havia alguna cosa que deia això és lo teu, això és lo teu, això és lo teu. Doncs va ser el que em va dir no, jo he d'anar per aquest camí i és el que he de fer, que és el que he volgut sempre i així ha de ser. El que passa que la meva mare no estava gaire d'acord perquè ella havia viscut, sabia la vida que m'esperava, que és esclava i tal, i ella no volia, volia que jo estudiés. I ara la relació amb els teus pares ha canviat, ha millorat? A partir de que jo vaig marxar va canviar de seguida. Va haver-hi, va començar un altre tipus de relació, però no, la relació que tinc avui, a dia d'avui, és genial, sí, sí. Que bé. Diuen que quan ets petit adores els pares, passes l'adolescència, els odies, i quan has passat l'adolescència els tornes a adorar. Sou conscients que això ja s'acaba? Sí, ja era hora, eh? I no trobaràs a faltar res? Sí, no? Sí, clar que trobaré a faltar, sobretot trobaré a faltar els companys, però bueno, al final és el que ens emportarem a casa, també, vull dir que... Home, jo abans de venir sabia que anàvem a un concurs i que em trobaríem gent, però el que m'ha xocat més és que he fet amics. Hem vingut de repescats. És que és veritat, som les 4 repescats. Encara repescarem el premi. Home, els que s'han marxat els expliquen els que ja hem arribat a la final i crec que no s'ho creuen. Sí, la veritat és que jo estic trist més que res perquè s'acaba això, no per la final. Vull dir, la final es guanyarà o es perdrà, però ara arribar fins aquí ja és l'objectiu per mi. A veure si pots contestar una mica al gall o alguna cosa. És de gall al corral. Jo ho provaré. Però no assegurem res. I em responen les oques. Bueno, mira, tu, la vida és així. Jo un dia ho vaig dir que potser jo tenia una sort que tu no, potser no havies pogut tenir, que era el meu avi, que això, ostres, m'ha donat molts coneixements de molt jove. I això és una cosa que jo agraeixo moltíssim i li agraeixo molt amb ell, perquè és una cosa que jo noto moltíssim. O sigui, la gent gran són savis i saben molt de tot, que poder llavors són fets a la seva manera i tu has d'anar intentant de fer-ho, però vull dir... Sí, quan es fan grans es tornen més complicats, però, ostres, és una figura... No a la meva vida, sinó a la vida d'un pagès, és una figura la del pare i la de l'avi, que es nota molt. Aquesta gallina té molta calor, vale? Oi, te veus? L'agafes així, veus? Ai, pobreta. Sí, ja està. No té res. Si ella és pobra, és perquè té calor, eh? És perquè té calor. Mentre estàvem tots de junts, jo em recolzava amb tu,
i poder tu una mica amb mi. I francament, quan et van posar de color vermell, em vaig sentir que sí que em queia el pes sobre. Et tocava agafar la... Sí. Però bé. Les rendes. Sí, m'encanta escoltar-te perquè saps moltes coses del camp, de les herbes i això. I... L'Arnau és una persona jove, però amb quant a sabidoria i entendre amb les coses, podria dir que té 46 anys igual que jo, perquè és un xicot que m'agrada molt, perquè li agrada moltíssim la feina que fa, la feina que fem, i em passaria dies que ell anés xerrant i jo el aniria escoltant. Pare pastor. Fill. Que guanyi el millor. No et sàpiga greu quan et guanyi, perquè al final l'edat és un d'això, però t'estimaré sempre. Igualment. Fems, galledes, carretons i cabres. Arriba l'hora del duel. Per alguns, és la final anticipada. Les dues parelles favorites a guanyar el títol de millor parella pagesa de Catalunya s'enfronten avui. Una de les dues quedarà eliminada. Bon dia, parelles. Bon dia. Bon dia. Com esteu? Bé. Molt bé. Nerviosos, però bé. Doncs hem de treure forces d'on ara mateix no en tenim, però les hem de treure. Les forces sortiran de sota terra, si fa falta, i ho donarem tot. Vosaltres com heu passat la nit? Bé, tranquil, sí. Jo recordo que ahir a la prova tu, Júlia, deies no passa res, no agafo la gallina, demà anem a eliminació i guanyem. Encara ho teniu així de clar? Sí. Aquí estem. Bueno, em fa ràbia que haguem tingut d'arribar aquí i em sap greu la prova anterior. Allà teníem una bona oportunitat de no haver tingut de ser a l'eliminatòria o guanyar fins i tot, i no vam poder fer res. Parelles, benvingudes a la prova d'eliminació. La parella que guanyi aquesta prova es convertirà en la tercera finalista del programa i qui perdi marxarà cap a casa quedant a les portes de la final. Doncs aquesta prova d'eliminació es divideix en dues fases. En la primera fase, cada parella haureu de portar la vostra pila de fems a través d'aquest recorregut d'uns 50 metres i un cop arribeu al final del recorregut, abocareu els fems en aquesta zona habilitada. En la segona fase, haureu de munyir una cabra. O dues, o tres, les que pugueu en 40 minuts. Munyireu per torns i cada 3 minuts, us avisaran els jutges, canviareu. Qui tingui més llet guanyarà la prova i serà la parella que es convertirà en la tercera finalista del tros. A veure, perquè això de munyir, m'imagino, Miquel, tu en tens experiència. Sí. Té el seu truc. S'ha de ser suau, però també un poc fort, perquè si no, al principi no surt. Ja. Em sembla que el David i l'Arnau teniu molta experiència en això. Una miqueta. Sí? Una mica. Una mica força, em sembla, no? En canvi, la Júlia i la Mari, ni una vegada, eh? Marina, què els hi podem dir? La cabra pique. Què vol dir pique? De seguida, el peu el fa moure i te fa traure la mà. Situeu-se molt segusos. Escolliu bé les tetilles perquè pugueu arribar al mugró. Com pot ser això? Acariciant el llom. Se t'ha de trobar molt lligam la cabra amb vosaltres. Quan mouen la cama és perquè t'has d'aturar i has de provar d'una altra manera perquè ho estàs fent mal i no trauràs llet. Parelles, us dono 3 minuts perquè pugueu parlar. Llavors tu comença que t'olori. Ah, vale. Llavors li toques una mica la cara, li vas tocant el coll, li vas baixant i li comences a remenar. Llavors a l'hora de munyir, el més important és que facis el buit, que et quedi la bossa d'aquí de llet. Sí, quan jo li apreti farà com una bossa. Clar, quan tu l'apretis farà com una bossa que farà la bossa de llet d'aquí. Vale, llavors quan tu has d'apretar. Però avall no, eh? Amb força, així, amb força. Ah, avall no. Avall no, amb força. Si agafes la teta, la fas sortir per aquí darrere, vale. El pot a terra i comences a munyir. Són unes tetes molt fàcils perquè tot el mugró s'ha d'omplir de llet. Vale? Llavors vale. Tu escanyar de dalt molt fort i llavors amb aquests 3 dits t'hi va i cap avall vale. Ja veuràs que et sortirà. Però faig això d'un i un... Amb això, tu. Parelles, s'han acabat ja els 3 minuts. Tots preparats? Sí. Sí? La prova d'eliminació comença d'aquí 3, 2, 1... Ja! Hi ha gent que du esquerrat més buit.
perquè si l'omplen molt, se cansaran molt. Per mi el més difícil de la prova, aguantar els vols. O sigui, no aguantar el fems, aguantar els vols de damunt i avall dels fems. Tranquil·la, mare, tranquil·la, anem molt bé. No et rebentis. Vaig rebentada. Al teu ritme. Està bé, Mari, està bé, molt bé. Però em costa molt tirar-la enrere. Bueno, perquè ara ja no es pot. Aquí queda d'haver 200 quilos de... Quant? D'un mes. Mira el que pesa. Déu meu. Poc a poc, Mari, poc a poc. Tranquil·litza't. Anem bé. Anem bé. Si has de parar, para. Si has de parar, para. Els fems han sigut superdurs. Supercansat, feia un sol impressionant, una calor impressionant. La Mari semblava en alguns moments que es marejava marejat, una mica. M'he boca, boca, ja està, boca. Boca endavant. Vale, marxa, marxa. Està tot fora. Amunt, amunt. Doncs fa 15 minuts que hem començat aquesta prova, en queden 25, i de moment sembla que van força igualats. A veure si acabem ja amb els fems i podem començar a munyir les cabres. Estic a punt de caure. Va, si ompliu bé aquestes carretilles, podeu donar per bo. Va, junts. Va. Ja ho tenim, això, va. Va. Un, dos, va, junts, va. Jo no em puc córrer la vida. Sí que pots, sí. Oita. Anem a la segona fase. Va, Mari, que tu pots. No puc. Va, junts, va. Quan podeu, ja podeu seguir en la següent fase. Com a parella estem més cascats perquè és la quarta prova d'eliminació, a més, les proves de grup, i estem més cascats, sí. Avui la Júlia l'he vist més flaca avui que el dia de les pomes. Just el com t'he dit, eh? Vale, ja està, ja ho tens, així? Molt bé, molt bé, molt bé. Tranquil·litza la cabra, Mari, tranquil·litza la cabra, tranquil·litza la cabra. Tranquil·litza la cabra. Toca-li la cara, la cara. Que t'olori, a poc a poc. Per davant, xivita, xivita. Que t'olori. A veure. Així, ara t'ha olorat, ara t'ha olorat, ara confio una mica més en tu. Molt bé. No surt. Preta fort. El tap, el tap. No, no, amb una mà, amb una mà, Mari, amb una mà. No vulguis córrer. Vale. Com més fort apretis, més llet surt. Pues has de fer la bombolleta, l'has de fer més petita. Vale. Molt bé, Jules, molt bé. Amb l'altra mà, amb l'altra mà. Avall, avall, ben fort, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Collonut. Molt bé, Mari. Tornar-hi, molt bé, molt bé. Molt bé. És que no me'n surt, d'aquesta. No te'n surt? Cuidado, no, Mari, no te caigui l'aigua. Ja. No et tombi. Ai, la pallet, que no te tombi, eh? Ben, així, ben estret, ben estret. Així, molt bé. Esprimeix-la ben esprimida. No hi ha llet, ja. Ja no hi ha llet? Està dient la Mari. Canvia de cabra, si no. Mari, canvia de cabra. Molt bé, Jules, molt bé. L'altre et costarà menys. Aparta-la. No, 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 no. Així, fort, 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 sense por. Fort, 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 fort. Fort, fort, fort. Molt bé. Va, Jules, va, que ja el tens, això. Home, la veritat, jo em pensava que era més difícil. El David m'ho ha dit molt bé, m'ha explicat molt bé, que se li ha de, com de primer, treure-li una espècie de tap per després ja que ragi. I jo al principi deia, ostres, però li veig una teta així i no surt. Però res, al final sí, més fàcil del que em pensava. Oh. Temps! Temps! Vale, aquesta està seca. Aquesta és la que he fet jo. Ja, però l'acabo de secar, també. Jo he patit moltíssim, perquè estava amb uns nervis que veia que nosaltres no podíem treure més llet, amb l'altre equip veia uns breguers plens. Molt bé. Xica, xica, xica. Ita, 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 ita. Encara et queda la blanca, no? No, ja està. Doncs et queda aquesta d'aquí, de Rebelde. Seques. Temps! David. Temps! Canviem. És aquesta, les altres estan totes. No surt. Sí. Ai, ai.
que aquesta espinatera, eh? Ara, a poc a poc, a poc a poc. Aguanta el cub amb una mà. Molt bé, molt bé, Jules. Aparta, sisplau. No, pel collat. Ara, molt bé. Ara, ara, molt bé. Ho tens molt bé. Ho tens perfecte, ara. Infles el globo des de dalt, apretes fort i cap baix, apretant fort. Ah, és això, és això. Un altre cop cap dalt, molt bé, perfecte. Ah! No em treu-li la pota, no passa res, no passa res. Molt bé. Ja, ja. Aquesta és una punyetera. Caga un lloc, la cabra de les collons. Vine, tita. Vale, vale. No! Surt o no, David? Sí, que li surt al David, sí. Mira, mira com surt. Canvi! No hi ha llet. Ja s'ha fet. Jo ja no sabia d'on treure més llet. Nosaltres, les nostres ja no tenien llet. Aquesta l'exprimida. Jo. Junts, aquí, aquí, aquí. Aquesta, aquesta marró? No, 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 aquesta d'aquí, aquesta d'aquí. Aquesta que està ajaguda. Aixeca-la, aixeca-la pel collar. Vine. Amunt, ja està, ja està, ja està. Aixeca, aixeca, tiba, tiba fort. Fes una altra, Mari, fes una altra, fes una altra. Va, Junts, no fa res, ja, no fa res, que t'assegeu, s'assegeu, aixeca. Xivita, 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 xivita. No, vine, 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 sisplau. Aixeca't. Aixeca't. No vol, és que aquesta no... Doncs agafa una altra, és igual. És que ja no surt res. Queden 20 segons. Parelles, 20 segons. Això s'acaba. Tens llet, Jules? No, no hi ha res. No, dic, a dins de l'ampolla. Ai, dins de la galleda. No hi ha res dins de la galleda. Buida, buida, Mari, buida. Quants segons? 10 segons. 10. Espera't, Mari. 9, 8, 7. Espera, us he quedat aquí, Mari. 5, 4, 3, 2, 1... S'ha acabat el temps. Molt bé, ets una munyidora ja, experta. Molt bé. Se m'ha donat perfecte, tu no ho has vist? Com ha anat aquesta prova? Molt dura, però molt bé. El fems cansava bastant. Sí, moltíssim. És que n'hi havia moltíssim, eh? I l'experiència de munyir? A mi m'ha agradat molt. Pensaves que seria més difícil? Sí, sí. Els hi feia com els nens. Exacte. Doncs ara em sembla que sí, jutges, ha arribat el moment de mirar quanta llet ha aconseguit cada parella. Podeu examinar l'ampolla de, del David i la Júlia. Quasi, eh? Atraques l'altre i... Marina, sí, agafa l'altra ampolla i així ho podrem veure. Doncs mira que està igualada la cosa, eh? Ai, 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 que encara ens cauran les ampolles a terra, llavors sí que la liarem, eh, Miquel? Mirau, per un tros d'ungla, s'aquí conyador, d'Arnau i no Mari. Té l'Arnau i la Mari. Arnau i Mari, enhorabona, sou finalistes del tros. Hem patit molt, però molt contents. Ens ha anat d'un pèl. Una mica tristos, perquè volíem el David i la Júlia a la final. Però eren o ells o nosaltres. I hem vingut per lluita. Moltíssimes felicitats, nois. Gràcies. Molt, molt merescuda la victòria. Els puc abraçar? I tant que els pots abraçar. No, no. Molt bé, Arnau, de veritat. No. Mari i Arnau, moltíssimes felicitats, finalistes del tros. I ara sí, podeu anar a trobar-vos amb els vostres companys i celebrar-ho. Gràcies, nois, enhorabona. Jo sí que em veig guanyadora, ara. Tu? Pot passar qualsevol cosa. Va quedar demostrat, a les últimes proves ha quedat demostrat que pot passar ja qualsevol cosa. Júlia i David, no ha pogut ser, però ho veieu, eh? Sí, sí, sí. Sí, sí, per una mica. Per una mica de res. Jo el que sí que vull dir és que no sé qui ha estat el guanyador perquè us ha caigut llet a terra. Sí. Ah, sí? Ho he vist, sí, sí. Ah, sí, una miqueta, sí. I tu creus que per aquesta miqueta... Ja ha ficat la pota dins. Eh? Bueno, no, te l'ha tombat, sí, perquè se t'ha bolcat. S'ha ficat la pota i allí heu perdut... M'ha sortit un... Fa una mica de ràbia. Sí, sí, sí. Estic... per mig jungla, no he pogut guanyar la prova. Tinc ràbia interior. Penso que vam perdre ahir.
Vull dir, no vam fer absolutament res. Ella, pobra, ho va intentar amb totes les ganes, però es va col·lapsar i que tinc fòbia a les plomes i clar, no vam fer res. Llavors penso que la vam perdre ahir. David, aquesta experiència què ha suposat per tu? Amb una frase és que a la ciutat hi ha molt bones persones. I això ho pensaves quan vas arribar? No. Ja ho he dit, que quan van arribar vaig dir no en farem res. O sigui, vaig dir-ho i vaig pensar-ho. No en farem res. I és collonuda com a persona, com a cor, com a caràcter, i he tingut la millor parella, i els altres urbanites, pues, puc dir que a la ciutat hi ha bones persones. I tu, Júlia, recordes el que vas pensar quan el vas veure per primera vegada? Vale, o sigui, el vaig veure i vaig dir, em sembla molt bona persona, segur que té experiència, puc aprendre molt d'ell, però sí que el vaig veure com una mica gran i potser en el tema físic, doncs dic, ostres, potser no rendeix o potser... Però no, m'ha sorprès. T'ha canviat l'opinió? Sí. Jo, si tornés a repetir el tros i l'experiència, tornaria a triar en David si pogués, i sí, tot el mateix, perquè em sento molt afortunada d'haver-lo tingut com a parella. Tot i no haver guanyat el tros, per mi en David és el millor pagès de Catalunya, sens dubte. Nois, ha estat un autèntic plaer tenir-vos aquí, de veritat. Uns competidors increïbles, eh? Ho sento moltíssim, de veritat. Em pensava que no us ho havia de dir, això, eh? Però us ho he de dir. Ha arribat el moment d'abandonar el tros. Moltes gràcies, nois. Sort. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Marxo content perquè l'experiència m'ha agradat molt, moltíssim. He fet amics, però és clar, quan ja arribes tant a la punta, dius, pues, ja guanyem i la sensació ja serà perfecta. Però és clar, em vaig amb una petita decepció de no haver pogut arribar a la final o guanyar la final. Jo abans de començar aquesta experiència no m'imaginava per res, o sigui, fer tot el que he fet fins ara, però al final, mira, m'he sortit i és algo que m'emporto perquè, o sigui, m'he sorprès a mi mateixa, he com superat els meus límits, m'he posat a prova i m'emporto un aprenentatge que no m'anirà malament a la vida. Jo des del primer moment, en David em sembla una molt bona persona, però sí que al final tenies doncs, aquests dubtes de ai, si encaixem, si no, perquè al final venim de mons diferents. Però m'ha demostrat durant tots aquests dies que bueno, se m'han trencat com una mica els esquemes de la visió que tenia d'un pagès. Perquè per mi, ja et dic, m'emporto el cor i ha sigut una persona fonamental aquí. Benvinguts a la gran final del tros. Aquí tenim un gran tancat amb 15 oques. Que són uns animals una mica violents, agressius. Fan por. No moguis. Mira no cap moguis. Aquí, Joaquim. Me la jugo. Espera't, espera't! Estar a les portes de la final encara et fa créixer més. Són dos rivals superforts.